En aquest tema, dedicat als últims anys del franquisme, veurem com, a partir de l'any 1969 i fins al 1975, el règim franquista va entrar en crisi a causa de diversos factors. Un serà que Franco es feia gran i començava a posar-se malalt, la qual cosa li va fer delegar poder i estar convalescent durant certs períodes de temps, sobretot a partir de l'any 1974. Un altre motiu serà que sorgiran enfrontaments dins del propi règim franquista entre els anomenats immobilistes i els reformistes o oberturistes. Com a tercer factor veurem que va créixer l'oposició al règim tant internament com a nivell internacional. El quart factor que analitzarem serà la violència política que hi haurà amb el sorgiment d'un terrorisme molt actiu que va protagonitzar accions molt importants i la repressió franquista. I com a últim factor d'aquesta crisi parlarem del conflicte del Sàhara. Doncs vinga, comencem. Amb Franco malalt, l'almirall Luis Carrero Blanco va ser nomenat president del govern el mes de juny de l'any 1973. Penseu que des de l'any 1939, quan Franco havia guanyat la Guerra Civil i havia assumit tots els poders de l'Estat, aquest era el primer cop que una altra persona ostentava aquest càrrec. Carrero Blanco era un almirall de l'exèrcit i era l'home de confiança de Franco i va ser escollit per conduir el trànsit cap a la nova dictadura que havia d'encapçalar el que aleshores era el príncep Joan Carles, a qui Franco havia designat com el seu successor al juliol de l'any 1969. Però aquests plans continuistes del franquisme van quedar fulminats, i mai millor dit, el 20 de desembre de 1973. Aquell dia, un atemptat del grup terrorista ETA va assassinar l'almirall Carrero Blanco després que el seu cotxe volés pels aires quan circulava camí de la seva missa diària. L'atemptat va resultar fàcil d'executar per l'escassa seguretat que acompanyava l'almirall en aquell recorregut que feia cada dia. Com a conseqüència de l'explosió, el vehicle va enlairar-se uns 35 metres i va caure al pati interior de la residència dels jesuïtes. Franco havia perdut el més fidel dels seus col·laboradors. El mes de gener de 1974 va formar-se un nou govern, presidit aleshores per Carlos Arias Navarro, que seria el nou encarregat de dirigir la transició. L'objectiu d'aquest nomenament era buscar la unitat entre els immobilistes i els reformistes mitjançant el que es va anomenar el espíritu del 12 de febrero, un projecte d'obertura que teòricament contemplava un cert pluralisme polític i que, mireu, porta aquest nom perquè va ser la data en la que Arias Navarro va pronunciar a les Corts el discurs de presentació d'aquest projecte. Bé, en aquest projecte Arias Navarro va prometre la introducció d'una nova llei municipal que permetria l'elecció dels alcaldes i l'elecció dels membres de les diputacions provincials. També augmentar el nombre de procuradors a Corts i el seu poder, una reforma sindical i una nova llei sobre associacions polítiques. Però mireu, els sectors més ultres del franquisme van veure un perill imminent, un perill que arribava de destrucció del règim
i van forçar Arias Navarro a mantenir postures immobilistes. La mort de Carrero Blanco va deixar ben clar la distància que hi havia entre els immobilistes, que formaven l'anomenat búnquer, que agrupava comandants militars i falangistes com, per exemple, Blas Piñar, que volien la continuïtat del règim franquista a qualsevol preu, malgrat que això volgués dir augmentar també la repressió, i els reformistes o oberturistes, en castellà los aperturistes, que no vol dir que siguin demòcrates, ni molt menys, que volien un canvi progressiu dins del mateix franquisme. A partir de l'any 1973 va haver un creixement de la conflictivitat social i de la resposta política. Així, per exemple, la protesta obrera i també la d'estudiants va augmentar de manera molt important amb un creixement i amb un increment de les vagues i de les manifestacions que proliferaven per tot el país. Els episodis més repressius i els conflictes laborals així importants van venir també del moviment obrer i especialment també dels estudiants universitaris que van organitzar accions informatives, vagues, manifestacions, etc. i s'enfrontaven a la policia que reprimia durament a obrers i a universitaris repartint pals, a tort i a dret. De la mateixa manera, els grups de l'oposició antifranquista van crear nous organismes unitaris per reivindicar la democratització del país i impedir també la continuació del règim franquista. Doncs mireu, el 7 de novembre de 1971 va crear-se l'Assemblea de Catalunya a la parròquia de Sant Agustí de Barcelona. Mireu, era una plataforma coordinadora que integrava tota l'oposició catalana sota 4 grans objectius. Eren la amnistia general, les llibertats democràtiques, el restabliment de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de 1932 i la coordinació de tots els pobles peninsulars en la lluita democràtica. Bé, doncs mireu, qui formava l'Assemblea de Catalunya? Doncs la formaven partits polítics, sindicats, associacions de veïns, entitats culturals i professionals i un llarg etcètera. Tot l'antifranquisme va plegar-se com a oposició de masses. La tasca de l'Assemblea de Catalunya va ser decisiva, va ser molt important. Per primera vegada des de la Guerra Civil s'articulaven les reivindicacions nacionals i socials des d'una plataforma estable i àmpliament consensuada. Aquest moviment unitari va ser molt popular i va sensibilitzar a gran part de la ciutadania. L'autonomia i la lluita per la democràcia van ser els seus principals objectius. La lenta però imparable descomposició del règim franquista va accelerar l'organització política de l'oposició catalana. Així que, al llarg de l'any 1974, van formar-se 3 projectes polítics, els quals, juntament amb el PSUC, el Partit Socialista Unificat de Catalunya, dominarien el panorama polític català durant la transició que veurem en el proper vídeo. Eren la Convergència Democràtica de Catalunya, CDC, liderada per Jordi Pujol,
el Reagrupament Socialista i Democràtic de Catalunya, de Josep Pallach, i la Convergència Socialista de Catalunya, de Joan Reventós. D'altra banda, en l'àmbit espanyol, l'any 1974, per iniciativa del Partit Comunista Espanyol, es constituïa a París la Junta Democràtica d'Espanya, una plataforma que integrava comissions obreres, partits d'esquerra i personalitats de la dreta democràtica. El seu programa propugnava, defensava la creació d'un govern provisional que implantés un règim democràtic i que adoptés de manera immediata mesures com l'amnistia, les llibertats polítiques i sindicals i la legalització de tots els partits polítics. També per la seva banda, l'any 1975, el PSOE, el Partido Socialista Obrero Español, va impulsar el que es coneix com la Plataforma de Convergència Democràtica, que juntament amb la UGT, el Partit Nacionalista Basc i d'altres sectors de la democràcia cristiana i socialdemocràcia. Bé, l'any 1976, després de la mort de Franco, la Junta i la Plataforma, que tenien un programa semblant, es van fusionar en el que es va anomenar la Coordinació Democràtica o Platajunta. En els últims anys de la dictadura també va produir-se un esclat de la violència política. Mireu, d'una banda, el nacionalisme basc d'ETA, del grup terrorista ETA, Euskadi Askatasuna, que vol dir Euskadi i Llibertat, va augmentar els seus atemptats. Però també va sorgir un nou terrorisme ultraesquerrà que va tenir com a principals referents el FRAP, que vol dir Frente Revolucionario Antifascista i Patriota, i també el GRAPO, que vol dir Grupos de Resistencia Antifascista 1 de Octubre, que van protagonitzar diferents atemptats i segrestos, segrestaments. I de l'altra banda, el règim franquista va incrementar la seva repressió. Bé, en aquest sentit, l'any 1974, en aquest sentit de la repressió franquista, era executat Salvador Puig i Antich, un jove militant anarquista condemnat a mort en el Garroteville per assassinar un policia en el moment de la seva detenció, després d'un procés que va evidenciar la manca de proves clares i concloents de la seva culpabilitat. L'any següent, un nou decret antiterrorista va significar la introducció de l'estat d'excepció permanent a Espanya. Mireu, aquell mateix any, l'any 1975, al mes de setembre, van ser condemnats a mort i executats 5 activistes d'ETA i del FRAP. Malgrat les nombroses peticions d'indult procedents de l'exterior, d'altres països, al final del règim, el caudillo, a Franco, no li tremolava pas la mà a l'hora de signar, de firmar les execucions a mort amb el seu enterado. La malaltia del general Francisco Franco s'agreujava entre l'any 1974 i 1975, així que amb el caudillo, sense poder exercir les seves funcions i la conflictivitat social que estava en plena escalada, l'octubre de l'any 1975 va esclatar un nou conflicte colonial al Marroc pel territori del Sàhara. Mireu, el rei Hassan II, que comptava aleshores amb el suport dels Estats Units
perquè actuava com a fre de l'Algèria socialista, va organitzar la coneguda Marxa Verda, que va ser, mireu, una invasió pacífica del territori saharaui que va mobilitzar milers de civils marroquins. Espanya no es trobava en condicions de fer front a cap tipus de conflicte internacional, I per això, per l'Acord de Madrid, firmat el 14 de novembre de l'any 1975, Espanya va lliurar el Sàhara al Marroc i a Mauritània, abandonant d'aquesta manera els saharauis a la seva sort. El general Francisco Franco moria el 20 de novembre de l'any 1975 i s'acabava el seu règim dictatorial. Deixava Espanya, submergida en una profunda crisi. Què passarà després? Bé, doncs ho veurem en els propers temes dedicats a la transició espanyola. Espero que ens puguem retrobar en el proper vídeo. Moltes gràcies a tots!